Com per la major part de persones de la meva generació, en el context en què m'ha tocat viure, ser cristià, creure com a cristià, ha suposat sempre una elecció. He viscut en un context d'amistat, de família, en el qual hi ha hagut també molta crítica contra l'Església, en un context intel·lectual exigent, que per tant no accepta una fe feta d'uns pressupòsits molt immediats. Llavors he tingut també la gran sort, o podria dir la providència, de viure molts anys, 17 concretament, en un país com el Japó, on els cristians eren molt pocs, i tota aquesta sèrie de circumstàncies existencials m'ha fet replantejar en els diversos moments de la meva vida què volia dir per a mi tenir fe, què volia dir per a mi creure en Déu i creure en el Déu que a través de la persona de Jesús i dels seus seguidors se'n fa present. En aquest moment de la meva vida, amb 51 anys, per a mi Déu és aquesta presència real que sempre m'exigeix de ser molt sincer amb mi mateix i de comprometre'm amb els altres. No trobo Déu en el meu cap, en les meves idees, en els meus estudis, sinó trobo Déu, experimento Déu en la mesura que m'obro als altres. I d'això en faig experiència molt concreta cada dia. Quan entro en una interacció positiva, d'interès, de bondat amb els altres, aleshores és allà que Déu se'n fa present. I aquest Déu reconec que és el Déu que des de fa 2000 anys, de manera explícita, es fa present en la persona de Jesús que continua vivint entre els seus deixebles. Per mi la fe com a cristià, és estar obert contínuament a aquest algú que des del més profund de mi mateix i des de l'altre que trobo en les circumstàncies de la meva vida em convida a entrar en comunió amb ell.